No ho sembla pel resultat final, però el Club Natació Terrassa va aconseguir una victòria patida i molt treballada contra un combatiu Club Natació Sant Feliu. El partit a l'àrea olímpica va estar dominat per les defenses. De fet, el primer gol va tardar 6 minuts en arribar, obra de Roca per les visitants. Olga Descalfi, però, aconseguia anivellar el marcador poc abans d'acabar el primer quart. Al segon període, la tònica seguia sent la mateixa. Molta defensa i una Sandra Domene, MVP del partit, molt inspirada a la porteria. Va ser, però, el Sant Feliu qui va aconseguir arribar al descans amb avantatge, 1-2. A la represa, el Terrassa aconseguiria de nou empatar mitjançant Elia Montoya i Noelia Mora, que contrarrestaven així la Diana Sanfeliuenca de Bargalló. Sí, sí, las tres primeras partes han estado superigualadas, nos han ido remontando y vamos un gol por debajo, luego al final hemos sabido reaccionar, pero han estado enormes al principio, entonces nos ha sido muy difícil conseguir lo que habíamos planeado. En l'últim quart, el que havia costat tant en 24 minuts es va aconseguir en menys d'un. Cantero i Recio posaven el 5-3 que decantava el partit cap al cantó agarenc. Montoya i de nou Recio rubricaven el 8-3 final. Fins a l'última part no hem pogut marxar al marcador i ha sigut gràcies a la nostra sortida del contraatac i sobretot que hem millorat amb l'eficàcia de cara a les jugades de superioritat. I content, satisfet pels punts, sobretot perquè ens eixamplen molt la diferència amb el sisè classificat i quasi ens garanteixen aquesta cinquena plaça, que és la millor classificació que havíem fet fins ara. Aquesta victòria permet al Club Natació Terrassa escalar fins al quart lloc gràcies a la derrota del Mediterrani a la piscina del Sant Andreu. El proper cap de setmana toca Copa de la Reina. Divendres són els quarts contra el Waterpolo Zaragoza.